he estat fent aquesta producció, que és una coproducció entre Nissa i Antibes, i vam estrenar el 6 de març, hem fet 4 funcions a Nissa, 2 a Antibes, i ara la darrera, que és aquest diumenge a Vichy. Soc el Goro Nakodo, es diu, el meu personatge, i és el casamentero. És un paper que requereix, a part d'una a nivell musical, doncs ser molt competent en aquest sentit, també tenir una gran vis teatral. Llavors, en aquests moments, ho dic obertament, a nivell nacional, amb aquesta competència, diguem-ne, musical i dramàtica i teatral, 3-4 cantants que formeixen aquests papers. Un dels quals sóc jo. Com a cosa més imminent, més important, que crec que val la pena dir, és obro la temporada 24-25 al Teatre Real de Madrid amb una òpera que es diu Adriana Lecouvreur, de Francesco Chilea, en la qual hi ha un personatge que és l'abate di Cecil, que ja l'he fet diverses vegades.